Sí, va. I així després ja obrim el torn de paraules per la en Josep Lluís Ortiz de nom de la plataforma per la salut. Bé, jo en primer lloc volia donar la benvinguda. Veig que hi ha representació de tots els agents que considerem implicats en aquest tema, que per la plataforma considerem molt important, que és el tema de la petrolització, que s'està parlant tant aquests dies. Veig que ja tenim veïns, representants d'associacions, professionals que tenen negocis, membres d'un moviment polític, agraïts a tots la seva assistència, i això ens reafirma amb la importància que té aquest tema per tots. Agraïm també els ponents que ens han parlat abans dels seus temes cadascú, molt importants. Segur que ens han fet veure tots coses que reafirmen la importància d'aquest estudi que es té que fer i d'aquests canvis que proposa fer l'Ajuntament i que veiem que no són només de Tarragona, sinó que són comuns a moltes ciutats i molta problemàtica. I, bueno, especialment a la Marta per la cura comissió de la Tenares i del treball aquest de Tarragona, que penso que pot ser molt interessant. Tot seguit, els llegiré una mica, jo els llegiré què en pensa la plataforma. La plataforma Fas de Soroll va néixer com a moviment veïnal arran de la preocupació creixent d'un grup de veïns del barri pel que considerem la pèrdua verdal de qualitat de vida de la costa d'Alt. Tal com consta el manifest de la plataforma, la seva finalitat principal és voler un barri on el principal patrimoni siguin les persones. La part alta, com a centre històric, és un dels llocs més simbòlics i apreciats de la ciutat, on hi trobem monuments històrics, conjunts arquitectònics i edificacions simbòliques que creen una diferenciació respecte a altres indrets de la ciutat. I són l'orgull dels seus habitants. Reflecteix la història viva del passat de la ciutat des del món antic fins als nostres dies. I és per això que té un important valor educatiu i a la vegada un especial atractiu per viatgers i turistes. Els seus carrers i places són, o haurien de ser, lloc per passejar i a trobada de veïns, espais de diversitat i barreja funcional que facilitessin les relacions socials. Però a la part alta s'ha viscut una evolució i una sèrie de canvis que han provocat la degradació de molts edificis. També hem vist la desaparició d'aquest lloc de trobada i convivència per l'ocupació massiva de l'espai públic per part de negocis privats. Totes aquestes circumstàncies han fet que molts veïns hagin marxat del barri i que d'altres ho estiguin plantejant. A tot això cal afegir el desgavell circulatori que des de fa anys es viu a la part alta, amb l'accés continuat de vehicles no autoritzats, l'incompliment dels horaris de càrrega i descàrrega, la senyalització insuficient o incorrecta, sense oblidar la problemàtica i sorollosa recollida d'escombraries, vidre, paper i la neteja del barri en horaris teòricament no permesos segons ordenances vigents. Per això vam pensar dur a terme la convocatòria d'aquest acte, per donar a conèixer què en sabem, què en pensem, què ens temem i què volem o demanem del que sembla que és l'inici per part de l'Ajuntament del procés definitiu de la conversió de la part alta en zona de vianants. I a la vegada, conèixer i donar a conèixer, mitjançant el debat que tindrà lloc després, el sentir les opinions de tots els agents afectats per aquest tema. Què en sabem? La resposta senzilla. De manera oficial, res de res. Només sabem el que ens explica, el que es publica als mitjans de comunicació. De tant en tant apareixen informacions relacionades amb la zona de vianants de la part alta. I el que podem veure en petites actuacions que es van fent sense comunicar res, com a mínim a la majoria de veïns. I fent cas d'aquestes informacions, les opinions dels residents de la part alta sobre com s'hauria d'implementar aquesta zona de vianants no són unànimes. És la tàctica de fets consumats, la que tan consumats ens té el nostre Ajuntament. Implantació progressiva i sense fer gaire soroll i, com sempre, busca qui t'apagar. De totes maneres, intentarem fer una mica de memòria per centrar millor el tema. Al febrer del 2008 es paralitzen les obres del pàrquing intel·ligent i el moviment, amb diversos intents de reconduir la situació sense cap resultat fins ara. I això ha provocat un cost de 25 milions més un milió anual fins l'any 2043 a partir del 2008. El 2009 es tanca el portal del Roser a la circulació de vehicles després que per enèsima vegada s'hi encastés un camió i no s'hi torna a circular lliurement.
La pilona que s'hi col·loca, que en principi dona accés als veïns de la part alta amb targeta de circulació, posteriorment s'ha restringit a només alguns veïns, sense saber-ne quin és el criteri per fer servir per decidir qui pot i qui no pot entrar. El 2010, l'Ajuntament va iniciar un procés participatiu pel pacte per a la mobilitat de la part alta de Tarragona, que va ser adjudicat a una empresa externa al consistori. Com a resultat d'aquest procés participatiu es va arribar a algunes de les conclusions següents. Voreres i paviments dels carrers deficients, inadequats i en mal estat. Manca d'espais públics per a vianants i falta de manteniment dels existents. Ocupació de l'espai públic per vehicles, terrasses, de bars i restaurants, entre d'altres. Incompliment de la normativa per part dels vehicles amb el conseqüent perill pels vianants. Excés de velocitat, entrada per llocs prohibits, aparcament en llocs no permesos, etc. Mala planificació de les zones d'aparcament pels veïns. Manca d'un pla d'emergència i dificultats d'accés per als serveis d'emergència. Presència de nombroses barreres arquitectòniques pels carrers i determinats serveis públics. Manca de places d'aparcament dissuasiu i rotatori. Manca de serveis adreçats a la bicicleta, aparcaments, senyalització normativa i itineraris. Això va provocar una sèrie de propostes. La primera, fer complir la normativa vigent, reforçar la presència de la Guàrdia Urbana o recuperar el policia de barri. Restringir l'entrada de vehicles del barri, excepte veïns i vehicles autoritzats. Crear una normativa clara i sancionar aquells vehicles que la incompleixin. Informar els veïns dels talls que es produeixin inevitablement, amb suficient antelació i proposar alternativament alternatives de pas. Limitar l'entrada a l'interior de la part alta de vehicles pesants o d'excessiu volum. Garantir l'accessibilitat universal al barri i als edificis públics mitjançant la supressió de les barreres arquitectòniques. Com poden veure, la majoria de problemes detectats fa 8 anys encara els patim ara i les solucions proposades encara han d'arribar. Sabem que el mes de maig de l'any passat l'Ajuntament va fer saber, a través de diversos mitjans de comunicació, que vol implantar una zona de vianants a la part alta per l'any 2018 o a molt estirar començament del 2019. Sabem que en una primera fase s'ha col·locat una pilona al carrer Sant Oleguer que restringeix el pas als veïns, no a tots, i als usuaris del pàrquing de la plaça de Font. Els vehicles han d'entrar i sortir pel carrer Portalet, carrer amb una calçada d'una amplada que no tindria que permetre que sigui utilitzat com a carrer de doble sentit de circulació, segons la normativa vigent. A més, degut a la seva poca amplada, no permet el gir dels vehicles que surten del pàrquing, provocant el col·lapse del trànsit quan aquest està ple. En definitiva, un nyat. També sabem que s'ha col·locat una pilona al carrer Escrivanies Velles, a la Cruïlla amb el carrer del Claustre, que impedeix l'accés al Pla de la Seu, sense que ningú hagi explicat la seva intenció i funcionament. I l'últim que hem vist és la remodelació del carrer Sant Domènec, que s'ha convertit en zona de vianants, cosa que ha comportat la desaparició de les places verdes d'aparcament que hi havia, amb les molèsties que suposaran per als negocis de caire industrial, no en canvi per als dedicats a l'oci i la restauració. Malgrat les queixes dels veïns del carrer per l'accés de soroll per les nits, que ja provoquen els clients de locals existents. També he llegit les següents propostes en mitjans de comunicació. Tancament total del barri amb pilones i eliminació de les places d'aparcament existents actualment. Previsió de llocs d'aparcament fora muralles, amb la creació d'un pàrquing alternatiu extramur per als veïns de la part alta, amb propostes d'expropiació del roqueral o situar-lo darrere les piscines del terrat. Sabem que es vol parlar amb alguns implicats a títol personal per solucionar els seus problemes particulars, no els col·lectius, i a la vegada es demanarà als veïns titulars de guals autocontrol en horari d'entrada i sortida del barri. Diuen haver parlat amb algunes associacions, però no diuen ni qui són ni a qui representen. Evidentment, no representen la majoria de veïns de la part alta. Els veïns som els que vivim i treballem al barri. I com ja hem dit, la majoria desconeixem què pot comportar la posada en marxa d'aquesta zona de vianants. En assabentar-nos de les intencions de l'Ajuntament, la plataforma, degut al que pot comportar la conversió de la part alta en zona de vianants, com ja s'ha vist a altres ciutats on ha provocat més ocupació de l'espai públic i augment de pisos turístics, amb la seqüela de fer fora els veïns i la consegüent pujada dels preus del lloguer, entre d'altres, va fer arribar a l'Ajuntament el 20 de juliol de 2017
una proposta sobre la conversió de zona de Llerans, sense haver rebut de moment ni resposta ni avís de rebuda. Bé, doncs, què en pensem? Doncs pensem que no hi ha comunicació entre l'administració i els agents implicats. Si més no, no amb tots. La majoria del barri reconeix no saber res del que es vol fer i ni com. I això ens fa pensar que l'interlocutor amb qui es parla no representa tots els interessos del barri. Poc o nul consens, doncs, i poc i un model poc participatiu. En canvi, el 2010 es va optar per aquest model participatiu, quan es va fer un estudi de la mobilitat del barri. Per cert, amb una molt alta participació dels veïns. Per què no es fa ara? Tan difícil és proposar i preguntar què en pensem? Com diem, consens, manca consens. Pensem que les coses fetes amb improvisació, incapacitat, desídia, sense donar la informació necessària, amb falta de, amb poca democràcia, amb presses i corrent, pel simple fet de que s'ha de fer sí o sí, no poden acabar mai bé. Farem un altre nyap, que no contentarà la majoria de veïns. Pensem que aquesta ciutat no té sort amb els projectes que posa en marxa. Diem posa en marxa perquè pocs arriben a acabar-se. I concretament a la part alta en tenim prou exemple. El Parc Jaume I, Cala Garça, Cala Rapito, Cala Riaca i d'altres que segurament no venen al cap, alguns de vosaltres. Sempre hem dit que els interessos en una ciutat n'hi ha molts i variats i tenen la necessitat de conviure. Però les actuacions de l'Ajuntament ens porten a sospitar que aquest només té interès en promocionar la vessant turística de la part alta i lliurar el barri a la gestió que pugui fer el sector privat, passant per damunt dels interessos dels veïns i trepitjant, si cal, els seus drets fonamentals dins les seves llars i a peu de carrer. Pensem que ens dona en particular tot el que refereix a la informació al ciutadà i no perquè ens apropiem de la seva representació, que no ens toca, ja que a la part alta hi ha 5 associacions de veïns, sinó perquè ho estem patint com a tals. No hi ha manera, a tall d'exemple, d'aconseguir de l'Ajuntament una trista llista feta en condicions dels locals de restauració i d'oci que hi ha al nostre barri. La llista que ens entrega és un despropòsit total, ple d'errades i d'incongruències. Pensem que desconeixem el model que té l'Ajuntament per a la part alta. Per ara no l'ha fet tu, però el que veiem i intuïm no ens fa cap gràcia. Contínuament hem d'escoltar la salmòdia insistent que allò els avantatges del turisme i dels locals d'oci i restauració en relació a que aquests donen vida al barri. Aquests arguments són defensats per l'Ajuntament i algunes associacions de la part alta, però no són compartits per la majoria dels residents. Un barri es viu quan els seus habitants poden gaudir dels seus carrets i les seves tendes i poden estar tranquils a casa seva, tant de dia com de nit. No necessitem els carrers plens de persones, taules i cadires, sorolls, fums, dolors indesitjables per sentir-nos vius. En realitat, darrere la frase "un barri viu" hi ha el següent. Que la majoria d'empresaris no viu al barri i potser a alguns els importa poc si els veïns vivim i com vivim. Pensem que la rotació en els canvis de titularitat de negocis són constants. Senyal que el pastís és massa petit per a tants comensals. Una bona pensada seria diversificar els tipus de negoci. Per ara, tant per part de l'administració com del sector privat, no sembla que estiguin disposats a canviar el sistema. La comunitat sempre guanya. Pensem que les molèsties que es produeixen són considerables, tant per emissions acústiques com per males olors, fums, vibracions i incivisme a la via pública. Part de culpa atribuïble al poc control de l'Ajuntament. Pensem que l'espai públic és més escàs cada vegada, en benefici del sector privat. Pensem que la permissivitat amb els requisits per obrir un establiment dedicat al sector de l'oci i la restauració és total per part de l'administració, passant per a normatives tals com la d'accessibilitat, sanitat, soroll, contraincendis, etc. Posant com a excusa la normativa Bolkestein de la Comunitat Europea, que adoptem que s'hagin llegit sencera. Aquesta normativa no ho permet tots i si ho fa, sempre és en condicions. Es parla continuament d'incentivar l'economia i el comerç, però pensem que aquest incentiu s'ha de diversificar, no ha de ser un automàtic d'un tipus de negoci. Pensem que el nou tipus de comerç que s'implanta a tota la ciutat comporta la necessitat d'un medi de transport propi o aliè per portar la compra a les nostres llars. Per altra banda, aquest model comença a entrar en crisi, ja que en l'actualitat el nou model de comerç és a través d'internet, cosa que provoca la mateixa necessitat d'accessibilitat dels repartidors.
Naturalment, que estem a favor de la conversió de la part alta en zona de prioritat pels vianants, però pensem que el tema de la circulació de la part alta és un desastre, provocat en part per la fallida del pla principal, que era la construcció del pàrquing a la part alta, que volia acabar amb la presència de vehicles a la zona, tot fet al voltant del projecte de construcció d'un hotel de 5 estrelles a Cala Mariana. Havent acceptat que ni el pàrquing funcionarà mai ni l'hotel de 5 estrelles es farà, es passa a l'estratègia de fer del nostre barri la zona d'atracció turística de Tarragona, neteja de la presència de cotxes al barri, oblidant, si no obviant, que a la part alta hi viuen persones, afavorint solament els negocis relacionats amb el turisme i defensant, fins i tot, que la no circulació de vehicles disminuirà el soroll al barri, afirmacions fetes abans de la publicació del mapa acústic, que fa palès que el trànsit no supera el nivell de soroll permesos durant el dia. Què ens temem? Ens temem que no es faci servir l'experiència del que ha passat a altres ciutats on ja fa anys que pateixen la poca previsió i la manca de model per als seus barris. Els indicis que ens porten a pensar això són augment de pisos turístics dins el barri, ja anem per 180 dels oficials i en augment. Això comporta la pèrdua de veïns del barri, amb les conseqüències que tots sabem com podem acabar. Augment de preus del lloguer, cosa que sempre passa quan es creen aquestes zones de vianants. No renovacions de lloguer o directament augment de preus no assumibles pel tipus de veïns del barri. Això ja està passant. A poc estem entrant en un model de gentrificació de manual. Ens temem que la costa del monoconreu de l'activitat turística malmeti el futur del barri com a tal. Sembla que s'oblidi que els turistes no sols venen per veure els monuments, venen per conviure els residents, aprendre els costums, no només alguns. No se'ls hauria d'oferir sensacions que ja poden gaudir en altres indrets. El turisme, si no aprofita la transmissió de valors culturals, no val res. Si ven a Tarragona, s'espera que puguin veure tarragonins i no personatges, costums i actituds més pròpies d'un parc temàtic, amagant i desdibuixant la realitat d'un barri com la part alta. Algunes associacions empresarials de turisme ja avisen que el fenomen constitueix una bombolla tan perillosa com la immobiliària. Ens temem que es continuï amb la política de màniga ampla amb el sector privat, sobretot amb el compliment de la normativa d'accessibilitat, soroll, fums, contra incendis, i es continuï fomentant l'ocupació de la via pública com a alternativa a la manca de recursos de l'Ajuntament. Ens temem que per les preferències demostrades vers els interlocutors per part de l'Ajuntament, això acabi sent l'assumpte de quatre i que això provoqui la destrucció de l'identitat del barri. Temem que ja sigui tard per parar el procés de gentrificació, que encara no volen veure, però que ja és aquí i que comporta la pèrdua de l'identitat del barri, a poc, per la sobreexplotació que se n'està fent. Què volem o demanem? Demanem que no s'oblidin els esforços que s'han fet fins ara, particularment el procés participatiu del 2010, en el que la participació i la implicació dels veïns va ser molt important i nombrosa. I és per això que pensem que s'han de revisar els punts de consens assolits en aquell moment i adaptar-los als temps actuals. Al cap i a la fi, la proposta presentada per la plataforma només seria una actualització del procés. Demanem que es faci pública la informació respecte al projecte de conversió de la part alta en zona de vianants, amb l'exposició pública del projecte i s'obri un període per fer-hi al·legacions, i que aquest projecte mostri un equilibri entre tots els agents implicats, totalment necessari per no pertorbar la convivència. Demanem que la comissió que es va decidir crear en el ple de l'Ajuntament per dur a terme el projecte de conversió de la part alta en zona de vianants sigui transparent i que es facin públics els criteris utilitzats per a la seva formació, els seus integrants i, naturalment, els seus acords i propostes. Demanem que es comenci a practicar el democràtic costum de donar la informació adient als interessats, sense converses en petit comitè. Demanem que s'acabi amb la dispersió d'opinions i que en aquesta comissió hi siguin representats tots els interessos, sense que prevalguin uns sobre els altres. Els drets fonamentals dels veïns sempre han d'estar en el primer pla. Com a conclusió, demanem que l'Ajuntament respecti les persones que vivim a la part alta i, per extensió, a tots els tarragonins i a qui ens visiten. Les persones que hi vivim fem viu el barri i volem seguir tenint una identitat pròpia, no una imposada. Un barri sense veïns no el podem anomenar així. I segons com fem les coses, podria ser que haguéssim de buscar una altra paraula per definir el lloc on vivim.
recull de les sugerències que vam entrar a l'Ajuntament l'any passat, amb el pensament que tenim. Tenen una part, pensem que important dels veïns de la part alta, respecte al tema aquest de la petrolització. Després de concretar aquestes mesures, o aquestes propostes que ha fet la plataforma, obrim el torn de paraules i fem una mica dinàmic perquè no l'estem de retard. Sí, això és curt, són dos tres. Comentaré quan li vam plantejar a l'Ajuntament la proposta aquesta, o aquestes suggerències, nosaltres definim la zona de vianants com a zona de prioritat de vianants, perquè no ens agrada ni el tema de zona exclusiva de vianants, perquè sembla que és molt excloent de tot, i també la paraula petrolització queda molt difusa. Aquí la petrolització pot comportar qualsevol aplicació, qualsevol interpretació. Llavors, ens va semblar que donant la zona de prioritat de vianants, prioritza vianants sense excloure que hi pugui haver una circulació, que és el que potser una part dels veïns demanem regulada i que ens permeti un resum dels suggeriments que va presentar l'Ajuntament. De les normes i de circulació i de control que pensem convindria perquè el nostre barri millorés la convivència. Una conclusió a la que vam arribar en primer lloc va ser que pensem que els veïns són els que menys circulem amb els nostres vehicles per dins del barri. Els veïns primer anem a aparcar el lloc que cadascú tenim i després anem cap a casa. Entenem que som veïns del barri tots els que hi residim, tant si és en concepte de propietaris, llogaters, comerciants, botiguers i altres propietaris de negocis ubicats al barri. Considerem que podem accedir al barri tots els vehicles d'emergències, ambulàncies, taxis i els de persones amb mobilitat reduïda, els vehicles dels residents empadronats al barri i que paguin l'import municipal de vehicles a Tarragona quedaran automàticament registrats com a vehicles autoritzats pel Servei de Mobilitat de l'Ajuntament. Les persones no empadronades al barri, que siguin propietaris d'un habitatge o local del barri, hauran de presentar el DNI, el títol de propietat, la marca, el model i la matrícula del cotxe al Servei de Mobilitat del barri, per obtenir les autoritzacions. Les persones no empadronades al barri, que siguin llogateres d'un habitatge local, els del mateix, tenen que identificar-se per poder tindre l'accés autoritzat. Els vehicles comercials autoritzats per la càrrega i descàrrega de mercaderies hi podran accedir sempre que compleixin els requisits exigits i que siguin dins dels horaris autoritzats, mai fora dels horaris autoritzats. En el cas que sigui imprescindible accedir-hi després de l'horari establert, caldrà que demani una autorització. Les empreses proveïdores de productes farmacèutics, alimentaris o de serveis, neteja, aigua, llum, productores, que disposen de clients al barri, podran accedir-hi demanant l'autorització. Parlem sempre d'un servei de mobilitat de l'Ajuntament. Jo, en aquests moments, no sabem si aquesta àrea, qui la podria portar, si existeix realment o no. Si seria la ràdio urbana, mobilitat, realment no ho sabem, però pensem que és un servei que haguem estudiat altres ciutats. Sempre parlen que aquest servei existeix per controlar aquestes zones. Tots els vehicles de persones amb mobilitat reduïda per anar a Tarragona quedaran automàticament registrades com a vehicles autoritzats. Les persones no residents, familiars o no de residents que tinguin necessitat d'accedir al domicili del barri per acompanyar una persona amb dificultats per descarregar la compra o altres objectes, per carregar objectes pesants i voluminosos, hauran de sol·licitar l'autorització puntual al Servei de Mobilitat de l'Ajuntament. En cas de no haver-ho fet abans del seu accés, podran fer-ho amb posterioritat i el Servei de Mobilitat farà les gestions per anul·lar la possible sanció originada. En el cas de la celebració d'actes dins del barri, casaments, funerals, actes oficials i actes d'entitats del barri, el Servei de Mobilitat de l'Ajuntament, prèvia sol·licitud dels interessats, valorarà el nombre de vehicles autoritzats, dels quals s'haurà de comunicar la marca, el model i la marca. En el cas que els actes que se celebrin al barri, Setmana Santa, festes majors, festes del barri, celebracions castelleres, curses, tinguin com a conseqüència modificacions puntuals de l'accés dels accessos al barri o a determinats carrers, l'Ajuntament farà públiques amb anticipació suficient i difusió suficient per al coneixement dels veïns afectats, indicant-ne el detall, els seus horaris d'inici i acabament i les solucions alternatives. En cap cas
s'instal·larà cap nou piló, com el del portal del Roser, a cap altre accés del barri. Donada la nova experiència patida, bé per errades tècniques o per errades humanes, aquest piló ha impedit i ha fet endarrerir l'accés de vehicles d'emergència al barri, amb les conseqüències per a la ciutat del barri que això representa. Les places d'aparcament disponibles dins de la part alta seran d'ús exclusiu dels vehicles utilitzats per als residents empadronats al barri. Aquesta nova regulació, en cap cas, pot representar una reducció de les places d'aparcament existents actualment al barri ni podrà donar lloc a una ampliació de l'espai de les terrasses dels negocis d'hostaleria. No s'autoritzarà la col·locació a la via pública de cap instal·lació o mobiliari que pugui entorpir el pas de vehicles autoritzats. Col·locació de càmeres per al control de les matrícules, si no hi ha pilones, té que haver un control. Col·locació de càmeres per al control de les matrícules dels vehicles als accessos i sortides del barri. El portal de Sant Antoni, Portalet, Sant Oleguer, Carrera Sant Domènec, Portella i accés a la plaça del Rei. Considerem que els vehicles dels residents al carrer, els carrers Mare de Déu del Clastre, Mare de Déu del Carme, Misern Nogués, del Vidre i Escrivanies Velles haurien d'estar autoritzats a passar pel Pla de la Seu. No és lògic que els veïns no puguin fer-ho i que cada setmana ho facin els vehicles dels marxants o els de les fires i altres actes que s'hi celebren. L'Ajuntament farà pública la normativa que resulti aprovada de forma clara i a l'abast de les persones interessades i l'Ajuntament vetllarà per crear un sistema de comunicació entre els ciutadans i el servei de mobilitat que sigui àgil i adequat als temps actuals, amb el compromís de generació de la resposta en un temps concret o qualsevol altre sistema que pugui donar resposta ràpida a la solitud dels ciutadans. I per tancar la presentació, us proposem a totes les entitats presents d'establir una via de diàleg per parlar sobre l'implantació de la zona de vianants a la part alta, pensant que són molts més les coses que ens apropen que no les que ens separen a l'hora de fer dels veïns el patrimoni més preuat del nostre barri. La part alta és massa fràgil com per deixar passar aquesta oportunitat i responsabilitat que tenim davant nostre. Gràcies. Doncs gràcies.